si tu ets independentista, com t'ha de fer por que t'inhabilitin? És que si tinguessin por que ens inhabilitessin, o si tinguessin por no, no podríem ser independentistes, o només ho seríem de boquilla, i, i perdoni, però molts de nosaltres anem en sèrio, i, i molts de nosaltres hi anem tant, tant, que afortunadament jo no, però insisteixo, en aquest país hi ha uns quants polítics en actius que per la presó ja han passat, eh? Estan en actiu ara, eh? I que tenen menys de 50 anys i que no hi han passat durant la dictadura franquista, que hi han passat després, hi ha uns quants. Per tant, escolti, aquest país ha tingut gent conseqüent, clar que sí, i el que hem de fer és donar aquest protagonisme a aquesta gent conseqüent. Només, només, només faltaria.